Las mujeres hemos podido demostrar que sí somos capaces de hacer todo lo que los hombres hacen. Ocultar darrere la història que els homes han redactat. Janina Valls, 33 anys, Palma, Illes Balears. Olga F.E., 44 anys, Castelldefels, Catalunya. Les dones assassinades molesten, afecten, ens escandalitzen. Malauradament, aquests assassinats augmenten i això ens esgarrifa. Violència també es pot tenir por a caminar soles de nit, quan ens assetgen, ens criden, ens converteixen en objectes que formen part del mobiliari sobre el qual es creuen que tenen el dret d'opinar i fins i tot tocar. Definitiva, violència és quan ens trobem davant de l'intent de control de cada decisió de les nostres vides, en el trajecte d'objecte de desig sexual que se'ns dona pels fills de la societat i que ha arribat a fer creure que les dones no som subjectes de les nostres vides. Ens volem vives, en tots els aspectes. Visca la lluita feminista! Els telers vam teixir revoltes i en la lluita recordem que una estrella ha guiat les dones